Aquest es titula Deixa'm dir. En sabíem poc de les coses secundàries. No les hi van fer gaire cas. Si s'esqueia, ens quedàvem amb la part més cutània, difundir-ne, sense entrar en detalls, i se'ns escola l'obvietat per la cantonada. Primmirats luxuriosos, prenent per objecte el que no ho és, deixàvem il·lustrats els sabatots que seguien les nostres passes. Entre la calidoscòpica visibilitat de les premisses, se'ns omplia de baf cacofònic, coriandres i tot. Llavors, ens venien tots de gripaus cavalcant en desconcert. Els veia de lluny, una massa nebulosa que tallava el cel. La nebulosa és pols, polseguera, humitat gasosa, i els circumdava de dalt a baix i de cantó a cantó. S'apropaven tots junts, menys un, que es dispersava. És el que em va fer saltar, i a tu et va fer dir que caus.